Monument a Dante Alighieri, 1921. Còpia d'un original de Cesare Socchi. Dante Alighieri, poeta italià, nascut a Florència l'any 1265 i mort a Ravenna el 1321, autor de la Divina Comèdia. Aquesta escultura està situada a la plaça Dante. És una còpia de l'original de Cesare Socchi, inaugurada el 14 de setembre de 1921. Va ser regalada a la ciutat de Barcelona per la Societat Dante Alighieri amb motiu del quart centenari de la mort de Dante Alighieri. Dante Alighieri, poeta italiano nacido en Florencia en 1325 y fallecido en Ravenna en 1321, autor de la Divina Comedia. Esta escultura está situada en la Plaza Dante. Es una copia de un original de Cesare Socchi, inaugurada el 14 de septiembre de 1925. Fue regalada a la ciudad de Barcelona por la Sociedad Dante Alighieri con motivo del cuarto centenario de la muerte de Dante Alighieri. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.